Bueno, ha estat un partit còmode al final. Hem començat bé el partit, marcant un gol aviat, i llavors això ja ens ha donat una mica més de pausa en el joc i de trobar la forma de fer jugar l'equip, i després de la segona part doncs, l'altre equip ja estava molt cansat i això ho hem aprofitat amb els canvis i hem fet tres gols més per tancar el resultat i guanyar un partit còmode. Les claus d'aquest resultat tan positiu? Sí, és molt positiu perquè veníem d'una ratxa bastant dolenta, la setmana passada ja vam guanyar, aquesta setmana sumem uns altres tres punts que són molt importants. Encara que teníem moltes baixes, doncs és positiu perquè bueno, han jugat jugadores del juvenil que entren una miqueta en dinàmica del grup, també estan entrenant amb nosaltres i a poc a poc doncs això va sumant i després de cara a la setmana vinent doncs, ja recuperem jugadores i bueno, a veure si continuem amb aquesta ratxa de victòries. Val, creus que aquestes dues victòries consecutives poden fer un punt d'inflexió? Sí, jo crec que sí. Queda tota la segona volta. Aquest partit era un partit ajornat a la primera volta. I bueno, és positiu perquè encadenem dues victòries, dues porteries a zero, que també no és molt important, set gols a favor. Jo crec que sí que és un punt d'inflexió perquè, a més dels resultats, el que et dic, recuperem jugadores que estaven lesionades, ja comencem a tenir una miqueta la plantilla en ordre i jo crec que això farà que la segona volta sigui bastant millor que la primera, que ha estat una miqueta dolenta pel que esperàvem. Setmana vinent a Can Parellada, què espereu? Doncs esperem un partit dur, un camp petit, costarà jugar tan còmode com juguem aquí a casa perquè tenim més dimensions, lluiten molt, són guerrilleres aquestes jugadores i bé, serà un partit, jo crec que es decidirà per detalls, perquè serà molt igualat. Jo crec, veig un partit bastant igualat, un equip que està a meitat de la taula i si aconseguim guanyar allà, la veritat és que donem un salt important. O sigui, hem de motivar molt l'equip i lluitar aquesta setmana per treure els tres punts. Bueno, al principi hemos empezado muy frías, el partido pues ha empezado lento, pero poco a poco hemos ido cogiendo juego, hemos movido más el balón, nos hemos creído más nuestro juego y hemos sacado el partido adelante. En la segunda parte nos hemos animado más entre nosotras en el vestuario y sabemos que tenemos calidad y hay que coger confianza en cada una de nosotras y para adelante. ¿Cuáles crees que son las claves del resultado? Yo creo que ha sido el ver que hemos entrenado duro esta semana para llevarnos la victoria con goles a portería. Y sobre todo la unión en el equipo, ¿no? Cada vez estamos más unidas, nos conocemos más y las cualidades que tenemos cada uno y reforzarlo entre nosotras. Por fin dos victorias consecutivas, ¿esperas que esto sea un punto de inflexión positivo en la temporada? Por supuesto, ahora estamos cogiendo confianza y para adelante, hasta donde lleguemos en la tabla, tenemos que coger confianza. Vale, semana que viene en el campo del Can Parellada, ¿cómo se presenta este partido? Recuerdo el partido de ida, fue bastante duro aquí en casa porque 0-0 hasta el 80 y nos metieron el gol en el 90. Nos fuimos bastante cabizbajas de perder los tres puntos, así que vamos con ganas allí al campo y con todo a por los tres puntos también.